Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Aquesta setmana s'estan celebrant una gran diversitat d'actes amb motiu de la data del 28 de juny, que és el Dia Internacional pels Drets del Col·lectiu LGTBI. A Mataró no només es van fer actes el propi dia 28, sinó se n'han fet altres dies de la setmana, i avui, que és divendres, avui toca festa grossa. I si el tiempo y la autoridad pertinente lo permiten, doncs es podrà celebrar aquesta festa de Mataró orgullosa. I ens acompanya en Xavi Noia, president de l'Associació Mataró i LGTBI. Molt bon dia. Molt bon dia a tothom, bon dia, Pep. Què, mirant el cel, eh? Mirant el cel i totes les aplicacions agudes i per haver pel temps. Estem tranquils perquè, tot i que avui el dia s'ha llevat tapadot i sabem que ha de ploure en algun moment del dia, la gran part de la festa no se'n veurà afectada. Per tant, això sí, alguna cosa passarà, és a dir, algun acte haurem de moure horàriament, més curt, més llarg, ja ho veurem, però el gruix de la festa no es veu afectat. Per tant, crida a tothom que tingui ganes de passar un divendres, vespre, nit i principi de matinada, d'allò més agradable, festivament, entre amics i amigues, desacomplexadament i reivindicant a través d'una festa la diversitat de la nostra ciutat, doncs està tothom convidada a passar per la plaça de l'Ajuntament, des d'allà a les 7 de la tarda fins a les 2 de la nit. Molt bé, d'aquí una estona anirem desgranant a fil per randa la diversitat d'actes que tindrà lloc en aquesta tarda nit a Mataró, amb motiu d'aquesta festa de Mataró orgullosa, que m'agrada molt que diguis tothom, no? Tots. Aquí és una festa, la festa de la diversitat sí, en general. Sí, sí, clar, clar. No és una festa només pel col·lectiu. O sigui, és una festa que organitzem des del col·lectiu, però a la que convidem a tothom a participar-hi, perquè això ha de quedar ben clar per tothom. És a dir, la nostra lluita no és una lluita només per nosaltres. És a dir, que jo, que com a col·lectiu tinguem un dret, no vol dir que la resta de la societat no el tingui, perquè estem parlant de drets humans. Per tant, que jo tingui més drets o que el col·lectiu tingui més drets no t'entreuen a tu que no ets el col·lectiu. Per tant, com que volem una societat lliure, diversa, amb drets i llibertats, doncs quants més drets tinguem totes, molt millor. Per tant, si els drets són per tothom, la festa d'avui és també per tothom. Com valores el fet que hi hagi algunes formacions polítiques, vaja, l'extrema dreta, que a més està obtenint resultats i que està instaurant-se també en alguns governs autonòmics de l'estat espanyol i ajuntaments també, i que precisament la bandera LGTBI no seria la més apreciada, no? Recordem aquella pancarta situada... Una de les seves dèries que els molesta. Com ho valoro? Com ho valorem? Doncs amb preocupació, perquè, a veure, l'extrema dreta és com l'energia, ni es crea ni es destrueix, es transforma, i han sigut sempre aquests pensaments, aquestes idees, aquesta visió del món anclada en el passat, i llavors amb preocupació, perquè, com bé deies, en tenim a l'Ajuntament de Mataró, entenc que quan es formi el Consell Comarcal del Maresme també hi seran, al Parlament de Catalunya hi són, al Congrés dels Diputats hi són, al Senat entenc que també hi són, perquè no, aquesta cambra no sé exactament què fa o deixa de fer, tot i que és molt important. Són al Parlament Europeu, és una onada mundial, per tant, no ens en podem escapar d'aquest neoconservadorisme ranci, religiós, amb tocs feixistes. Preocupació perquè tot allò que no sigui una visió concreta del món, molt masculinitzada, tot el que no sigui això els molesta. Els molesta la immigració, els molesta el feminisme, que el feminisme senzillament el que demana és la plena igualtat entre homes i dones. No, el feminisme no vol més que les dones siguin més que els homes, vol la igualtat, i això ho hem de dir ben clarament. Els molesta l'agenda 2030, perquè no poden seguir, les empreses no poden seguir fent el que s'ha fet tota la vida, que és guanyar diners, vendre coses, i el planeta, però si ens el carreguem, mala sort. Els molesta el col·lectiu LGTBI, els molesta tot un seguit de col·lectius, d'activitats, de persones, de pensaments que farien el planeta, fan la societat molt més agradable, molt més habitable, molt més diversa, i tot això els molesta. Doncs preocupats, perquè sí, la lona que deies que hi han retirat finalment, 15 dies per retirar-la, també té delicte la cosa. Una de les coses
que volien llançar la brossa són els nostres drets. I ells no ho diuen així, perquè són molt intel·ligents. Agafen el discurs feminista, el discurs sindical, perquè també tenen un sindicat, el discurs LGTBI, l'agafen i el transformen, l'adapten, l'escoltes, i per una gran majoria de la gent que li costa arribar a final de mes, que té problemes per pagar això, per pagar allò, que se sent que atacada, o que els seus drets, o que la seva situació familiar, econòmica, cada vegada va empitjorant, doncs si algú amb una vareta màgica et diu jo t'ho solucionaré i només et diu una sola frase, quan estàs 8 hores a la feina i has de sortir corrent a buscar els fills de les activitats extraescolars i has d'anar corrent a comprar i has d'anar corrent aquí i allà, no arribes a tot arreu i estàs cansat i les forces polítiques tradicionals no t'han solucionat o creus que no t'estan solucionant els teus problemes del dia a dia, doncs quan algú et diu jo t'ho solucionaré amb això, amb això, amb això, són tres frases fetes, ràpides, curtes, concises, que et calen, doncs bé, hi ha aquest vot com de càstig a la manera d'entendre la política tota la vida i ja està, i molta gent ho compra. Molta gent ho compra, no només a Mataró, no només a Catalunya, no només a l'estat espanyol, sinó que ho estem veient també en molts altres països de la Unió Europea. Sí, sí, vull dir, ara a Itàlia han començat ja no sé, a Pàdua, crec que la Fiscalia de Pàdua començarà a retirar, que pot semblar una tonteria, però començarà a retirar la paternitat o la maternitat, en aquest cas, de les mares no biològiques de parelles de dues dones. Que això pot semblar una solemne tonteria, passa en un poblet de Pàdua o a la regió de Pàdua, però això es anirà estenent com una taca d'oli, perquè ens pot pensar, podem pensar, no passa res, tampoc és tan greu. A partir d'ara, una d'aquestes persones que ara mateix és legalment una mare d'una criatura, no la podrà anar a buscar a l'escola perquè necessitarà un permís. En cas del metge, tres quarts del mateix, vull dir, hi haurà un seguit de coses del seu dia a dia que sí que l'afectarà. Llavors, bé, es comença això, no?, blanquejant certes idees, comprant o algun posicionament del seu, no preocupant-nos perquè no es posin banderes, però tot el que ve darrere de tot això és això, no?, és treure drets a un col·lectiu. Llavors, si treuen drets a un col·lectiu, ens els treuen a tots, perquè és el que dèiem abans, no? Estem parlant de drets humans, en el fons. Per tant, hi ha un partit o hi ha una ideologia que el que vol és retirar drets a un seguit de gent que no els agraden. I si comencen amb un, no pararan. Vull dir, després del col·lectiu LGTBI, per exemple, doncs aniran pel feminisme, que ja ho estan fent. Estan negant la violència de gènere. Vull dir, i li estan dient violència intrafamiliar. Bé, canvies el nom i d'aquesta manera la gent et compra la idea. Però, en el fons, estàs negant fets que passen. Les estadístiques ho diuen. Som els homes qui paguem a les dones. No són les famílies que peguen a les dones. I és violència de gènere. I, bueno, ho neguem, ho canviem, ho dissimulem, la gent, certa gent ho compra i ja ho tenim. Tornant als drets específics del col·lectiu LGTBI, aquí en altres ocasions n'hem parlat també del que ha costat precisament aconseguir aquests drets i que ara no s'ha acabat la lluita. Venim d'una llarga, fosca, grisa etapa franquista que acaba amb el dictador al llit i amb una llei que encara era vigent fins a tampoc fa tants anys, que era la llei de vagos i maleantes, en la qual el col·lectiu LGTBI quedava inclòs en aquesta llei. Per tant, ha costat molt recuperar o tenir drets, però és que hi ha molts països arreu del món on continua estant perseguit el col·lectiu, fins i tot amb penes de mort, no? Sí, sí, sí. Clar, els drets, com tu bé dius, del col·lectiu i dels drets en general, costa molt d'aconseguir i són molt fàcils de perdre. Vull dir, fa uns anys hi havia un dret que era, per exemple, el dret a, quan tu tenies un contracte indefinit, tenies una protecció en cas d'acomiadament, amb una protecció econòmica de, no sé, de 40 dies per any treballat, no sé fins a quants anys, amb un topall, hi havia aquest dret, aquesta com seguretat, no? Que va costar, entenc jo, molts anys aconseguir. Doncs va venir un govern de dretes i aquest dret el va tocar i el va suavitzar. Drets de la lluita feminista, tres quarts del mateix. Ara s'han fet grans avenços, des de les regles doloroses,
que és una, pot ser una cosa incapacitant, pot venir, i ara mateix les dones que tenen reconegut un dret laboral fruit d'una situació física tenen un dret a la baixa. Pot venir un govern i dir, miri senyora, si li fa mal, prenguis un ibuprofeno i arreando a treballar. El col·lectiu, tres quarts del mateix, el que dèiem a Pàdua, pot passar aquí, que el dret a l'adopció, el dret a la família, certs drets se'n vagin a la paperera de la història, no? I efectivament, aquí, a Europa, en el món occidental, estem prou bé. Podríem posar el focus a Hongria, per exemple, i a Polònia, no? O en altres països. Certament, hi ha països d'altres continents en què, si t'enganxen o sospiten que has fet alguna cosa amb algú del teu propi gènere, aquí, mira, aquí no et diuen res. Sí que és veritat que fins fa 30 anys o 35 hi havia la ley de vagos y maleantes. Sí, en aquell moment t'enviaven a la presó, però no et mataven. Vull dir, no estic dient que la presó fos fàcil, eh? Però no et mataven directament. Hi ha països en què sí, que si pensen que has fet o has fet alguna cosa i t'enxampen, presó, fuetades o mort. Anem a parlar, però va, vinga. Animem-ho. En clau positiva, en clau optimista, perquè, de fet, hi ha dues dates, en el calendari, vinculats al moviment LGTBI. Sí, un 1 de maig. Exacte. És el dia de la LGTBI-fòbia, que... i ara el dia de l'orgull. Des de Mataró LGTBI sempre hem pensat que... Clar, primer, això és un problema perquè ens queden molt juntes. Llavors, tenim poc marge de maniobra perquè posem molt el focus en el 28 de juny perquè volem fer la festa, volem reivindicar, volem que hi hagi colors, volem que hi hagi festa i reivindicació. I al maig també hi posem un focus una mica més petit perquè és el dia que commemorem o recordem la LGTBI-fòbia. És a dir, sí, per una banda... internament, en plan de ràpid, ho diem, no? Commemorem o recordem el dia que ens peguen i, al cap de poc, el dia pel qual estem contentes de ser qui som. Llavors, sí, en el calendari hi ha dues dates. El maig, el dia de la lluita contra la LGTBI-fòbia. LGTBI-fòbia que ens podem trobar a la feina, a casa, al carrer, a molts llocs. I el juny, que va ser dimecres, el dia de l'orgull, en què mirem a tothom... i amb la cara ben alta diem que estem contentes i orgulloses de ser com som. Doncs vinga, hem començat precisament parlant en aquest primer tram de l'entrevista més aviat de l'altra data, no? O de la situació mundial, mundial, que no és la millor ara mateix de cara al respecte pels drets i per les igualtats, però ara anem a parlar d'aquesta altra data, que és la del 28 de juny, que és el Dia Internacional pels Drets del Col·lectiu LGTBI, el Dia de l'Orgull, i anem a concretar les coses que es fan, i s'han fet ja a Mataró, S'han fet unes quantes. La setmana passada, el dimarts dia 20, des de Mataró Jove a través d'Espai Diverses, es va repintar el banc que hi ha a la plaça de Miquel Viada, just davant de la Renfe i del Centre Cívic Cabot i Barba, un banc amb la bandera del col·lectiu, que ja s'havia pintat feia un o dos anys, no me'n recordo, que va ser vandalitzat, es va tornar a pintar, va tornar a ser vandalitzat, llavors el dimarts dia 20... l'Espai Diverses, van repintar-lo i ara tornem a tenir un banc dels molts que hi ha a la ciutat pintats. Llavors, això va ser dimarts dia 20. I és important que hi hagi aquests bancs. L'important són les polítiques, però aquesta política de simbologia també ho és perquè interpel·la la gent. Llavors, si algú és del col·lectiu però encara no gosa, veu que per allà alguna associació té alguna mena de suport. Per tant, o sigui, un banc no arreglarà el món, però un banc pot ajudar determinades persones. Però en tot cas també està molt bé que quan aquest banc és vandalitzat hi hagi una reacció. Sí, clar. Acció i reacció. Escolti'm, doncs el vandalitzen, el tornem a pintar. Escolti'm. I tant. I a les nostres companyes de Fúria Trans tenen un mural en el Parc Vell, en el Parc Central, que el van pintar farà també cosa d'un parell d'anys i crec que l'han vandalitzat dues vegades i cada vegada hem anat allà a ajudar-les a repintar aquest mural. I cada vegada que el vandalitzin, que esperem que no ho facin ningú mai més, tornarem a estar allà repintant el mural les vegades que faci falta. Vull dir que si hem de fer aquest joc de jo més o ara tu, ara jo, doncs hi entrarem. No és el que voldríem, però si vandalitzen el mural o el banc, doncs més tard o més d'hora, perquè també ens hem de posar d'acord, hem d'anar a buscar les pintures i tal, el tornarem a pintar.
Molt bé, això va ser el dia 20, aquest repintar el banc de davant de l'estació, però han passat més coses. Han passat més coses. Dilluns, que era 26, vam presentar un llibre excel·lent. Jo me n'he llegit només un relat dels 15 que hi ha. Vam anar a casa Paco i d'una manera distesa vam presentar un llibre que es diu Com un calfred et veig, d'una autora molt jove, que es diu Juny Siva. I és un llibre preciós pel que va explicar-nos de relats de dones trans a Barcelona. Ella va explicar per què passa tot a Barcelona i ens va començar a explicar com el va fer, en què es va inspirar, en què no es va inspirar, tot el que hi ha darrere, perquè tots els relats expliquen la història d'alguna dona que en algun moment, d'alguna dona trans, que han patit alguna situació de violència, d'agressió, etc, i com ella ho ha transformat literàriament. Llavors, va ser una presentació molt xula, va durar gairebé 2 hores, ens va acompanyar la Maria Escales i va ser conduït l'acte per la nostra companya, la Laia, i ens ho vam passar molt bé, perquè si no haguéssim tallat l'acte, jo crec que... encara hi seríem. I és un llibre que recomano molt, que el podeu trobar a les llibreries de Mataró, i és Com un calfred et veig, i va ser un acte molt bonic, perquè això, la cultura, la literatura, coses que ens han salvat moltes vegades en el nostre dia a dia. Més coses i arribarem ja a la data d'avui, perquè hem de parlar i explicar les moltes coses que passaran. Dimarts va haver-hi organitzat per Espai Joves una xerrada sobre la joventut i les dissidències en la joventut, o més aviat en l'adolescència, a l'Espai Connecta, on en Raül, que és un company de la nostra associació, va anar, ens va representar i va explicar un seguit de coses prou interessants. Dimecres va ser, diguem-ne... Perdó, el mateix dimarts també en aquesta casa. Exacte, no m'ho oblido. Sí, sí. Dimarts vam, en el debat, a les tertúlies, en els debats que es fan aquí a la Mataró al dia, es va parlar del col·lectiu, va venir la Heidi, la regidora d'Igualtat, i la Magui i la Laia, d'altra vegada, van ser presents i van parlar una mica de tot i de res, no? De la situació del col·lectiu al món, aquí a Mataró, els actes que s'havien previst, que s'havien fet o que s'havien de fer en els propers dies. Vull dir que també hem d'agrair la complicitat dels mitjans de comunicació locals que hi són. Ja ho sabeu, que així, aquí és casa vostra, també. Llavors, passem a dimecres. Dimecres a les 7 de la tarda vam fer una concentració davant de l'Ajuntament. Estem contentes perquè va venir força gent. Vam llegir dos manifestos, la Declaració Institucional de la Generalitat, d'una banda, i després el nostre propi manifest. Vam aprofitar la presència de la Marc Ambruller, que era la convidada, la conferenciant de l'acte institucional, per fer-li entrega d'un premi, perquè la Marc és una lluitadora nata, porta des de l'any 76 lluitant a favor dels drets del col·lectiu LGTBI, sobretot del món trans, i vam aprofitar que la teníem aquí per d'alguna manera, humilment, reconèixer-li tota aquesta feinada, i que si avui gaudim dels drets que gaudim i tenim les lleis que tenim, en part, una part, és un èxit col·lectiu, però en aquest col·lectiu ella ha anat estirant el carro durant molts anys. Això va ser dimecres, després va haver-hi l'acte institucional, preciós, es pot recuperar per YouTube, va fer una ponència sobre la llei trans, perquè ella opina que la llei trans és l'últim bastió per defensar la llibertat. Vam acabar amb tot el públic i el consistori drets aplaudint-la durant no sé quants minuts, i després, una cosa més privada, ens vam anar a sopar amb ella, que va ser fantàstic. I finalment ahir, espero no deixar-me cap acte, crec que hi ha hagut algun teixit de dones, alguna associació de veïns, que ha anat pintant també bancs pels seus barris, i volem agrair a aquestes associacions de veïns que ho hagin fet. I ahir l'associació de veïns de Pla d'en Boet va organitzar una tarda de petardeo al que era Can Xalant, o que és Can Xalant, jo encara li dic Can Xalant, no sé com es diu. Ara és Can Boet. Doncs a Can Boet. I una festa que va acabar a les 10 i pico i vam plegar més d'hora perquè començaven a haver-hi uns llamps que vam dir que havíem de sortir d'allà ràpid i ens ho vam passar molt i molt bé també. I arribem finalment. Avui, vinga, avui, que el temps ens acompanyarà i per tant es podrà celebrar aquesta festa de Mataró orgullosa. Que comencem pel començament, on comença, a quina hora i com es van esdevenint els diversos actes d'aquesta gran festa. A veure, jo ho explicaré com si no hagués de ploure, perquè sabem que en algun moment o altre a la tarda plourà una miqueta i això pot ser que algun horari es modifiqui, però dit això,
La festa comença a 6:45, més o menys. Bueno, començarà a 6:45. I de 6:45 fins a les 8, durant aquesta hora i quart, és la part infantil i la part familiar. Hi haurà un seguit d'activitats per als més menuts de les famílies i per les famílies. Hi haurà contacontes, pintarem cares, pintarem ungles, dibuixarem, jugarem amb un paracaigudes, que és allò que és com un llençol molt gran, i bueno, hi haurà un seguit d'activitats, doncs, perquè les famílies puguin venir, perquè la festa creiem que ha de ser per totes les edats, des de les criatures fins als que tenen ganes de festa pura i dura. Per tant, la primera hora i quart de la festa està dedicada a famílies i criatures. On? Perdó, sí, tota la festa passa a la plaça de l'Ajuntament, val? O sigui, darrere la plaça de l'Ajuntament, allà està ubicada la festa, amb el nostre escenari i tot plegat. Per tant, a partir de 6:45, tothom està convidat a passar per la plaça de l'Ajuntament. Molt bé. Acabades aquestes activitats infantils, què ve? De 8 a 9, el que volem fer és, amb els companys de Baila Queer, una estona de ballar, per destensar l'ambient, treure'ns nervis i, sobretot, que els rols de gènere en el ball desapareguin. Jo sóc molt amant de les santes i el 28 de juliol m'ho passo teta als requisits de festa major i allà es veu perfectament, no? Senyors amb senyores, i si no hi ha prou senyors, doncs dues senyores, però que van ballant. I els balls de saló i tots els balls o tota la dansa, normalment hi ha uns rols molt marcats, uns que fan els homes i altres les dones. Doncs a través del Baila Queer hi haurà una hora en què anirem ballant i ens aniran explicant com ballar, com no ballar, i fer-ho d'una manera en què tant és que siguis home o dona, i no hi ha rols marcats. Tothom amb tothom. Tothom amb tothom a ballar, sí. Llavors, això és de 8 a 9. Llavors, a partir de 9:45, aquesta mitja horeta és per si... per recuperar el temps, per si comença tard alguna cosa, doncs podem no haver de córrer. Tenim aquesta mitja hora de marge per ajustar tempos interns. A partir de 9:45 fins a les 10 seria la part institucional, que bàsicament... donarem les gràcies a tothom que hagi vingut i que siguin allà. I dues coses. Hi haurà el pregó, el que el faran en Mario i en Christian, que són dos nois de Mataró, que porten prop de 20 anys, o entre 15 i 20 anys, ara no t'ho sabria dir, sent parella sentimental i alhora professional, tenen una escola de dansa, han participat en programes de la televisió espanyola com molt importants, com Got Talent, crec. Vull dir que són algú amb experiència i reconeguts, i a través de la dansa, amb ells, fa 20 anys, quan van sortir de l'armari, que la situació no era com la d'ara, la dansa els va salvar, el que dèiem abans dels llibres i el de la cultura, no? Que és com un flotador de salvació. Doncs a través de la dansa, de la dansa, en el seu cas, tenen la seva escola de dansa, i amb ells i amb altres joves que han anat tenint al llarg dels anys, doncs fan que la dansa, la cultura, l'educació sigui més inclusiva. Per tant, en Mario i en Christian ens faran un pregó que alguna cosa he llegit, per tant, jo crec que pot ser xulo aquest moment, i pel que m'han dit, ells estan molt contents de poder fer aquest pregó. I un cop acabi el pregó, donarem els premis. Donarem els premis que humilment des de l'associació creiem que hem de donar perquè a persones o entitats, doncs, han fet alguna coseta per la ciutat i pel col·lectiu, i ja està. I quan acabi això, vindrà 4 hores de música. La primera, música en directe, amb la Rocío Saiz, a qui li enviem una forta abraçada i ens solidaritzem amb ella, perquè la pobra porta una setmana que està patint un atac de discursos d'odi brutal per una cosa que fa anys que fa, i si ho fes jo no passaria res, però en el seu cas sí, que bàsicament és treure la samarreta. Per tant, si jo pujo en un escenari i canto sense samarreta, no passa res. Si una dona puja en un escenari i canta sense samarreta, pot passar coses. Llavors, malauradament ha estat notícia perquè mentre actuava a Múrcia, uns agents de la Policia Nacional van decidir que allò no podia continuar. Exacte. Van aturar el concert i la van obligar a tapar-se, i fins i tot amb la bandera LGTBI. Sí, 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 sí. Vull dir que això aquí a Mataró no passarà, i és algo que ens ha de fer reflexionar, no? Perquè un cantant, arribat al cas, pot quedar-se, com aquell que diu, en calçotets, i ningú se li passarà pel cap d'aturar el concert, ni de pensar, ui, és que hi ha criatures. I, en canvi, si una senyora, lliurement, perquè la seva proposta artística i la seva proposta de militància a través de la música és aquesta, perquè si una senyora ho fa, algú pot parar-ho. Que després la mateixa policia ha dit
que no van rebre cap més ordre, sinó que un inspector li va agafar per aquí. Llavors, és igualment greu, eh? Però això no ha de passar. Llavors, això, que ens solidaritzem amb ella, li enviem una forta abraçada, avui li farem personalment, i la tindrem, això, de 10 a 11 en directe, i de 11 a 12 també ens farà de DJ. I finalment, de 12 a 2, tindrem un grup de DJ que es diu Patates Braves. Ja ho va dir la regidora aquest dia en el debat, no repartirem patates braves. Si la gent se'n vol anar a comprar als bars, que ho faci. Però els DJs es diuen Patates Braves. I de 12 a 2 hi haurà música de totes les èpoques per passar-nos-ho encara millor. Això tot avui a la plaça de l'Ajuntament. Déu-n'hi-do, la festa. I una última cosa, tot això amenitzat per la tieta Eulàlia. La tieta Eulàlia és un personatge que fa temps que pulula per aquests mons i que es va fer coneguda i la seva veu va sonar per les antenes de Mataró Ràdio quan teníem un programa que es deia també Mataró Orgullosa. Tota la tarda, vespre nit, hi haurà la tieta Eulàlia. Doncs amb la tieta Eulàlia estarem també. Xavi Noia, moltes gràcies, com sempre, per venir a l'entrevista de Mataró Ràdio. Que vagi molt bé aquesta superfesta, que hi hagi molta gent i que el temps acompanyi. Moltes gràcies a vosaltres. I ho deixem aquí. Demà més no, demà no, que és dissabte. Doncs vinga, fins dilluns. Molt bon cap de setmana.